Bueno, bona nit ja quasi, no?, a tots. Arribat el moment de clausurar aquest congrés, vull agrair a totes les persones assistents la seva participació en el mateix, de la mateixa manera que és necessari donar les gràcies a les entitats col·laboradores pel seu esforç organitzatiu per a facilitar la participació dels que avui assistem. Vull també agrair de nou i de manera especial el seu treball i dedicació a totes les persones, entitats col·laboradores, patrocinadors que han fet possible que el Congrés hagi pogut desenvolupar-se amb èxit. Moltes han sigut les idees interessants que s'han posat de manifest en el transcurs del Congrés. Hem pogut arreplegar aportacions, experiències i bones pràctiques d'experts de política d'agrària comunitària, de professionals de diversos departaments vinculats a la recerca i desenvolupament del sector de la Universitat Politècnica de València, d'organitzacions empresarials i cooperatives, empreses representatives del sector i d'altres professionals que posen en rellevància la importància i potencial desenvolupament del sector agroalimentari valencià. Per tant, aquest és el moment, a partir d'ara, que recapacitem conjuntament per a prendre consciència col·lectiva dels missatges que avui hem sentit, els més rellevants, per a fer visible el bagatge que traiem del Congrés i poder així arreplegar algunes línies d'acció, algunes propostes que s'enfortisquen en la no fàcil tasca, però també necessària, de desenvolupar les millors competències sobre les quals hem estat avui reflexionant. Aquest és el gran repte col·lectiu, com a comarca i com a regió mediterrània, tenim plantejat tots, administració, universitat, entitats, empreses i la societat en general. Tots són necessaris i solament, com avui ho hem parlat, si ho abordem conjuntament, amb objectius comuns, amb uns mateixos plantejaments, amb similar il·lusió, aconseguirem que, amb anàlisi i criteri, enfrontar-nos amb èxit a les exigències que requereixen les transformacions del sector i de la societat en general. Esperem que arran de totes aquestes aportacions i reflexions d'avui s'obrin espais de discussió i debat sobre un sector tan important per a la nostra economia que atorguem una mirada diversa i àmplia per a fixar-nos un nou i important repte i meta de tots els nostres esforços. Un sector agroalimentari competitiu, modern, corporatiu, innovador i molt important, de continuïtat en el temps. Aquest és el verdader debat i el desafiament que tenim per davant i que no hem de perdre de vista. El repte de créixer mitjançant l'enfortiment del sector agroalimentari. Per a finalitzar, és per a mi un honor el donar la paraula al senyor Pepe Pastor, director de l'Escola Politècnica Superior de Gandia, i que siga ell com a màxim representant de la Universitat Politècnica de València Gandia el que tanqui i clausure aquest congrés. Un poquet, com vaig començar, donant-te les gràcies i donant les gràcies a la universitat, el que ens hagi ajudat des de l'inici, com hem parlat, i també en el desenvolupament de la mateixa. Moltíssimes gràcies, Pepe, moltíssimes gràcies a tots vostès d'un llarg dia. Moltíssimes gràcies. Bona vesprada a tots i a totes i moltíssimes gràcies per convidar-nos, Enric, a la comunitat d'este congrés, que de ben segur ha sigut de molt d'interès, com ja posat de manifest el que estan comentant, però és que tots els que heu participat d'una manera o altra, com suposo que estareu amb ganes que això acabe, seré molt bé. Per això només vaig a destacar dos fets que cal considerar que crec que s'han manifestat en aquesta jornada. Primer, que s'hagin trobat i mesclat al llarg d'aquest dia foment, empresa, els professionals i la universitat amb les seues intervencions, amb les seues opinions, amb les seues experiències i amb el seu saber en un espai com aquest. Aquesta mescla tan important i necessària en aquest temps ha d'anar trobant les dosis necessàries que cadascú dels seus components perquè mesclen bé, perquè ens porta a nous sabors,
que fins ara no havíem provat mai. Necessitem seguir aquest camí de posar en comú les distintes perspectives que es tenen per abordar una mateixa situació i que es permeten entreveure noves idees i projectes amb què aconseguir objectius lloables. La meva enhorabona a tots els que heu posat espai, paraules i fets organitzant aquesta jornada. Segur que n'hi haurà més. Sabeu que podeu comptar en el campus de Gandia i en la nostra universitat, la Universitat Politècnica de València, per a recolzar i ajudar en aquest tipus d'iniciatives. Som un campus obert que s'ha fet palès avui mateixa en l'organització del Foro E, que ha tingut un èxit allí al costat de Cipropet. Gràcies. Segon, em pareix que cal seguir donant suport i treballant amb les empreses que tenim, aprenent dels errors i les situacions adverses, i no fer borrón i cuenta nueva. Ja sé que jo no sóc empresari i no em puc posar en el vostre paper, però sí que sé que sóc capaç de valorar els esforços que esteu fent els bons empresaris per a seguir amb el compromís de tirar endavant en la seva empresa i en la seva gent. Vosaltres, els empresaris, els professionals, teniu molt de saber i molta experiència acumulada per a deixar-la perdre. Hem de ser capaços de crear les ferramentes que ens permeten que les empreses, les idees que estan funcionant, seguisquen fent-ho. Cal aprofitar-se d'elles per a millorar-les i, si és necessari, transformar-se. Tot això estic convençut que s'ha posat de manifest avui així. Vull tornar a felicitar als organitzadors i a tots els que heu participat per crear noves formes i canals de comunicació entre tots. M'agradaria acabar recordant allò que el professor Aranguren anomenava idealisme d'utilitat per a servir als altres. Crec que una de les finalitats de les empreses també és servir a la societat i ajudar-la a fer-la sostenible i equitativa. Ja hem vist què ha passat quan no és així. Moltíssimes gràcies per la vostra amabilitat i companyia. Moltíssimes gràcies.